Llibre de Job, capítol 11, versets de l'1 al 20. Primer poema de Sofar. L'home no pot tenir els coneixements de Déu. No rebrà resposta aquest que parla tant? Haurem de donar la raó al més xerraire? Vols deixar tothom bocabadat amb la teva xerrameca? Vols riure't dels altres sense que ningú et contradigui? Tu has dit, jo jugo net, no em pots reprotjar res. Tant de bo que Déu parlés per contestar-te ara mateix i posés al teu davant els secrets de la saviesa que fascinen els més entesos. Llavors sabries que Déu passa per alt bona part dels teus pecats. Pretens de conèixer la profunditat de Déu? Has descobert la perfecció del Totpoderós? Com t'ho faràs si és més alta que el cel? Que em pots saber si és més fonda que el país dels morts, si és més llarga que la terra i més ampla que el mar? Quan Déu passa i et deté i et porta al tribunal, qui li ho pot impedir? Ell coneix els mentiders i no s'ha d'esforçar per veure la maldat. L'insensat posarà seny el dia que un ase salvatge es deixi domesticar. L'únic camí és la conversió. Si adreces el teu cor a Déu i alces les mans cap a ell i les neteges de tota culpa i no aculls la malícia a casa teva, llavors aixecaràs el front net de pecat i et mantindràs ferm. Res no et farà por. Oblidaràs les teves penes. Seran com record d'aigua passada. La teva vida lluirà més que el migdia. La fosca es tornarà com un matí. Viuràs segur i ple d'esperança. Et sabrà greu el que vas fer, però dormiràs en pau. Ningú no destorbarà el teu descans. I molts et diran coses boniques. Però els ulls dels impius es consumeixen i no troben refugi enlloc. La mort és la seva única esperança.